És molt clar el que he hagut de fer, que és marxar a la força, marxar obligatòriament, perquè si no el que havia d'assumir eren les conseqüències d'una persecució política absolutament desproporcionada, desmesurada, que no cap en un sistema polític i democràtic. El que més m'entristeix d'aquesta opció que jo he hagut de fer és que no sé quan podré tornar. Soc conscient que jo he marxat per molts anys i soc conscient que darrere hi he deixat moltíssima gent, que m'estimo, molts paisatges, la meva ciutat i que la meva família haurà de fer un canvi brutal de vida, no? Això és el que m'entristeix brutalment. El que passa que al mateix temps soc aquí molt conscient que tinc una oportunitat per continuar lluitant. Què m'aporta a mi aquesta opció personal que vaig fer? M'aporta l'oportunitat de continuar lluitant políticament, primer, perquè a Catalunya es preservin i es defensin aquests drets civils i polítics, la llibertat d'expressió, i segon, perquè per lluitar contra la injustícia que significa la persecució policial i judicial que patim, amb unes imputacions absolutament desmesurades i desproporcionals i acusant-nos d'exercir la violència, quan sempre ens hem posat a la boca que nosaltres les nostres idees sempre i només únicament les defensarem per vies democràtiques i pacífiques. Vam veure tant clar que això era una represàlia a la decisió política que havíem pres d'investir el Turull com a president, que teníem molt clar que la decisió que es podia prendre que podia prendre el tribunal seria negativa i que seria de privació de llibertat i que seria una altra vegada de presons preventives clarament injustes, no? Jo a Catalunya feia molts mesos que em sentia absolutament coaccionada, amenaçada i que m'anava autocensurant i que cada vegada m'anava trobant més cohibida. Per tant, espero haver arribat aquí també, en part, per recuperar la meva llibertat d'expressió, per poder recuperar l'exercici dels meus drets civils, l'exercici dels meus drets polítics. És perquè em va semblar que a Suïssa hi ha un sistema polític que permet que els ciutadans tinguin veu, hi ha un sistema polític que preserva la llibertat d'expressió, hi ha un sistema polític que abraça les iniciatives ciutadanes i hi ha un sistema polític que el que fan és votar per decidir pràcticament cada 3 mesos. I per tant vaig entendre que podria ser un sistema polític que entengués el motiu pel qual nosaltres també estem defensant el dret de vot dels ciutadans de Catalunya. Nosaltres el que vam fer només d'arribar aquí va ser donar coneixement a les autoritats corresponents que ens trobàvem aquí i que evidentment explicar-los el motiu pels quals érem aquí. Aleshores, nosaltres respectarem les decisions que es prenguin, però ens interessa molt explicar que fugim d'una persecució política i que no volem fugir d'aquí, sinó que aquí venim a buscar protecció, venim a buscar l'oportunitat de continuar lluitant contra aquesta injustícia que significa la persecució política, no? Que s'estiguin utilitzant els tribunals, que s'estigui utilitzant la fiscalia, que s'estiguin utilitzant, no?, tots els instruments policials per perseguir-nos políticament.